Quan naixem, què som? No som més que un ésser petit i dèbil, que no podria ser res sense l'ajut dels pares. La vida comença quan s'és feble, però, si segueix endavant, arriba per convertir-se en el major dels arbres, com un roure fort de més de 100 anys. El julivert creix als marges dels camps ben fertilitzats. Aparentment sembla una planta molt fàcil de cultivar, però se l'ha de tractar amb respecte. Es mereix molts honors. Molt bé, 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 molt bé. Ah, el Botafumeiro. Solia venir a Santiago quan era petit. Sí, ma mare m'hi portava, veníem amb la família de ma mare, me'n recordo. Llavors era molt petit, no? Sí, devia tenir uns 5 o 7 anys, no sé. Recordo estar aquí amb el meu avi que em deia, mira això, un dia estava per aquí fonjat i se'm portava un capellà per davant. Jo no m'ho creia, no? Bé, que interessant, oi? Realment és fascinant, no? És apoteòsic, sí, sí. És brutal, sí, sí. Sí. Ja, sí, sí. No? Clar, vull dir... Fuma cantando, canta fumando un nuevo sol.